ja és tradicional i que coincideix amb aquest període, que és la llei de pressupostos, que generalment i especialment en aquesta legislatura no està exenta any darrere any de grans dificultats perquè requereix d'intenses negociacions, però que en aquest cas, i especialment en aquest pressupost per 2011, té encara potser més dificultats de les habituals donades les circumstàncies que estan parlant d'un pressupost per un any 2011 que és electoral, un pressupost que segueix estant dins una època de crisi i per tant requerirà de noves restriccions pressupostàries i que això farà que segurament siga més necessari que mai aquest punt de coherència de totes les forces polítiques per possibilitar que aquest pressupost pugui ser efectiu. Dic-lo de la coherència política perquè ara se ens planteja un escenari que és que si el grup popular es manté en la seva postura tradicional d'oposició sistemàtica a tot allò que proposa el govern i els grups que en el Parlament li donem suport, doncs ens trobarem en la situació que efectivament tindrem les mateixes dificultats que sempre i un Partit Popular, l'oposició, amagat, com deia Antoni, darrere un líder que no és en el Parlament i que el que fa és dificultar sistemàticament aquestes possibles negociacions, perquè si tenim en compte que no seria la primera vegada que des del Partit Popular, de la seu del partit, es fan unes manifestacions que llavors quan arriba l'hora de negociar o tramitar a nivell parlamentari resulta que el propi Partit Popular canvia d'opinió d'allò que havia dit inicialment i això ve sent possible gràcies a les discrepàncies internes que en diferents qüestions es mantenen dins del Partit Popular. Què passarà en aquest darrer trimestre de cara a aquest pressupost amb la situació interna que està visquent el Partit Popular? Potser serà curiós veure quins són els diferents moviments que dins el grup parlamentari es poden plantejar a l'hora de fer propostes o d'accedir a negociar determinades qüestions o fins i tot determinades partides pressupostàries que afectin d'una manera o l'altra i que puguen anar en funció del que diga o el partit fora del Parlament o el partit dins del Parlament, perquè com que tenim a vegades dos partits populars i no sabem molt bé qui governa i qui decideix dins del Partit Popular, doncs també serà curiós estar a l'expectativa de quina és la situació que es dona en aquest cas. Per això jo volia ressaltar la importància que volia tenir aquesta tramitació parlamentària d'aquesta llei de pressupostos habitual en aquests moments, però repeteix per nombroses circumstàncies especialment apassionant en aquest exercici final de 2010 del pressupost anual.